Bueno, us presento Norvilles Pollença, una empresa petita, familiar, i som un parell de socis de la família, que tot va començar a partir d'una nova promoció que varen fer a Cala Molins, de 8 apartaments, i després d'aquests 8 apartaments i les finques de la família, i pràcticament aquí se va iniciar l'any 2010, se va iniciar Norvilles Pollença. Nosaltres ens dediquem a lo que és el lloguer vacacional, pràcticament un 75% a la zona de Pollença i Port de Pollença. Nosaltres captem normalment via agències europees, també tenc un parell de tour operadors britànics i després, evidentment, fem feina via internet. Tenc un grup jove de feina amb molta il·lusió, dividit entre una zona comercial, que na Caterina i Nana són les que se'n cuiden de contactar els turistes via correu electrònic o per telèfon, i elles xerren perfectament espanyol, anglès i alemany. Després tenim Mercedes, que du departament de comptabilitat, atenció no turista i clients i propietaris, se'n cuiden a Vanessa. Després tenim el departament de contratació, que és aquesta àrea ho du en Lluís. Ell se'n cuida de fer contractes directament amb el propietari, o bé per ocupació o bé un contracte per garantia. Enguany la temporada venia bé, la temporada venia beníssim. Inclús a 31 de desembre estadísticament duíem més reserves que l'any passat i estàvem molt contents, però de la noche a la mañana, dia 14 de març, ens ve una bomba i començam a fer cancel·lacions múltiples. Abril, maig, juny està tot perdut i la gent té molta por a viatjar i rebem contínuament reserves de cancel·lació per juliol, agost. Intentam lluitar per salvar aquesta reserva, però clar, ens trobam que la política de cancel·lació no podem, o sigui, obligar a venir a no turista. Amb 30 dies d'antelació el turista pot cancel·lar la reserva. Però bueno, lluitarem i res més, això hem de sortir endavant.